Des d'Esquerra Republicana, al ple de demà presentarem dues mocions. Una moció fa referència a l'obertura dels balcons a la ciutadania durant les festes majors. Ja ho vam demanar per Sant Magí, però veient que per Santa Tecla no s'ha convocat cap concurs i que, per tant, els ciutadans de Tarragona no tenen opció a pujar als balcons, demanem formalment que s'ho repensin, que aquestes iniciatives que havia començat l'alcalde Ricomà des del 2019, obrint els balcons, fent un concurs, fent aquest pregó de cara a la ciutadania, etc., que es mantinguin, encara que ja sabem que està el Palau Municipal en obres, encara que ja sabem que a vegades els balcons són petits, que demostrin d'alguna manera, encara que sigui d'una manera simbòlica, però que aquests passos segueixen endavant i que, per tant, els tarragonins i tarragonines poden participar de les festes al costat dels representants institucionals. Aquesta seria una de les mocions i la segona seria en referència als abocadors il·legals. Evidentment, ja sabem que Tarragona està patint una situació amb la brossa totalment insostenible, amb unes imatges inèdites que no havíem vist mai, de brutícia, però és que, a més, els abocadors il·legals cada vegada ens trobem més casos. A les entrades, per exemple, de zones com Ferran, la Budellera, també l'Anella Verda, Riu Clar. I això, el que sí que demanem és un major control, si pot ser, un major control també amb més il·luminació, també aplicant sancions, que investiguin i que apliquin les sancions necessàries a tots aquells que fan aquests abocaments il·legals, que veiem que estan incrementant, una cosa que s'havia aconseguit reduir, que tornen a haver-n'hi tants i que sobretot hi hagi una celeritat amb el nou contracte de la brossa, que estem segurs que ajudarà moltíssim a que Tarragona i la ciutat estigui més neta i que aquests abocaments il·legals no succeeixin de la manera que estan succeint ara.